Hola, molt bona nit. Joan Carles I abdica a favor del seu fill Felip perquè obri una nova etapa d'esperança. L'anunci s'ha fet aquest matí i ha despertat tot un seguit de reaccions polítiques. Aquest vespre a Terrassa, al Raval de Montserrat, s'han convocat diverses concentracions a favor d'una república. Us ho expliquem de seguida abans del sumari. El Raval ha acollit aquest dissabte la Fira d'Entitats per la Igualtat. Les associacions i els grups de dones de la ciutat han pogut fer visible la feina que duen a terme durant tot l'any. Araceli Ramírez ha rebut aquest divendres el reconeixement de la ciutat per la seva lluita feminista. Als anys 80 va impulsar el Casal de la Dona i ha liderat la lluita contra els maltractaments vers les dones com a advocada. La muntanyeta de Vallparadís ha estat l'escenari aquest diumenge de la Distrobada. S'hi han organitzat tallers, manualitats i jocs, on hi han participat desenes de joves i adults amb discapacitat intel·lectual. La selecció espanyola masculina d'hoquei herba suma la primera derrota al Mundial. Després d'empatar en el debut contra Anglaterra, el conjunt de Salva Indurain ha perdut aquest dilluns per 3-0 amb la vigent campiona del món, Austràlia. Espanya, doncs, està obligada a sumar dijous davant l'Índia la primera victòria en el campionat per optar a lluitar per les medalles. Ampliarem aquesta notícia en uns minuts, però l'actualitat d'avui també ens porta a parlar del Terrassa. Àlex Gallar és el primer jugador que no continuarà la temporada vinent. El davanter, que té ofertes de clubs de la segona divisió B, no ha arribat a un acord per renovar. I en waterpolo, tres jugadors del club en natació Terrassa, Iñaki Aguilar, Ricard Alarcón i Òscar Carrillo, han estat preseleccionats per l'Europeu de Budapest. Joan Carles I abdica en favor del seu fill, el príncep Felip. Així ho ha avançat inicialment el president del govern, Mariano Rajoy, i passades la una de la tarda, el monarca ho ha comunicat per televisió. Contingut, però visiblement emocionat, el rei Joan Carles ha justificat la seva renúncia en clau de relleu generacional. Cedeix el tro al seu fill Felip, de 46 anys, pensant que això és el millor per a Espanya i en nom de l'estabilitat. Ara Rajoy convocarà per demà un Consell de Ministres extraordinari per posar en marxa el procés successor que ha de culminar amb la entronització del nou cap d'estat, que regnarà com a Felip VI. Només saber-se aquest anunci de l'abdicació del rei, s'han produït reaccions a la classe política. En la majoria d'elles s'agraeix la tasca feta pel rei en defensa de la unitat d'Espanya i la democràcia. Hi ha qui també aprofita l'ocasió per demanar la república. Precisament l'Associació de Terrassa per la Tercera República ha convocat una concentració aquesta tarda a 7:45 al Raval de Montserrat sota el manifest de No n'hi ha prou amb l'abdicació del rei, volem la república. Els prínceps d'Espanya van visitar Terrassa l'any 2006 amb motiu del lliurament dels Premis Cambra. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha destacat la importància de la figura del rei durant la transició i el seu paper fonamental en el pas de la dictadura a la democràcia. Tot i això, l'alcalde considera que estem davant una oportunitat per a la història del país i reclama un referèndum amb claredat i sense trampes per decidir el model d'estat que vol la ciutadania. Penso que era una notícia força esperada en els últims temps i és evident que el rei Joan Carles ha sigut una persona clau en la història democràtica d'aquest país. Gràcies a la seva aportació va ser possible acabar amb el franquisme i amb la transició i per tant hem d'agrair-li aquest esforç que va fer en el seu moment i aquest pacte polític que va propiciar la democràcia del nostre país, però penso que després de més de 30 anys la societat és evident que ha canviat, la societat no és la mateixa que l'any 78 i ara penso que és el moment de tornar a posar sobre la taula aquest pacte polític, obrir-lo també a la societat i que també tot el país pugui expressar sobre quin ha de ser el model d'estat en aquests moments. Per tant, jo el que proposo és un referèndum i que els ciutadans decideixin si el model d'estat monàrquic que vam definir durant la transició és un model vàlid o si bé hem d'anar a un model republicà. Des del Partit dels Socialistes, el seu portaveu ha titllat d'històrica la decisió del rei anunciada avui i li ha agraït el seu compromís amb la democràcia. Amadeu Aguado espera que el canvi arribi a ser modèlic, com ho va ser en el seu dia el camí cap a la transició. Del nou monarca espera que reformi la Constitució per solucionar l'encaix de Catalunya amb Espanya en un procés inclusiu que reculli totes les sensibilitats. Pensem que és un pas endavant de la monarquia, esperem que sigui un pas per actualitzar
la monarquia al segle XXI, tal com va reclamar Pere Navarro fa uns mesos, i se'l van mirar una mica estranyats. En definitiva, està passant allò que a vegades doncs, pensem que ha de passar a l'hora d'actualitzar les relacions entre l'Estat, les relacions entre la monarquia, que d'alguna manera doncs, hem compartit i ens hem dissenyat entre tots, en el moment doncs, que es pren la decisió d'emprendre el camí fa 30 i escaig anys cap a aquesta Espanya constitucional. No? Convergència i Unió lamenta que la monarquia hagi frustrat l'aposta per l'Estat plurinacional pactada el 1978. La seva portaveu, Mariana Vigués, posa en dubte que la decisió del monarca es degui únicament a un context d'absoluta normalitat generacional i creu més aviat que l'anunci té a veure amb el qüestionament que està patint la pròpia institució darrerament i, en conjunt, tot el sistema. On estem no és en el que si Espanya ha de ser una monarquia o ha de ser una república, sinó en el que estem ja en una etapa nova, i que aquesta etapa nova doncs, és com ha de ser, com hem de dissenyar aquest futur estat que els catalans doncs, volem i que d'una manera ben pacífica i esperonats per la societat civil, impulsats per la societat civil, doncs estem portant a terme. Per tant, estem en la fase de decidir com ha de ser el nostre futur estat, que no pas doncs, com ha de ser doncs, com ha de ser Espanya, com ha de ser l'Estat espanyol. Per tant, doncs, no passa precisament el futur estat català per una monarquia doncs, com la monarquia espanyola, precisament. Per la seva banda, el Partit Popular considera un pas cap endavant amb voluntat de renovació al camí emprès pel rei amb l'anunci de la seva abdicació a favor del seu fill. El portaveu de la formació, Gabriel Turmo, opina que Felip de Borbó està àmpliament capacitat per assumir les noves funcions i creu que portarà una etapa d'estabilitat i il·lusió a la ciutadania. Atribueix la decisió a un relleu generacional i l'emmarca en un context de normalitat de la institució. El primer pensament, les primeres paraules han de ser de reconeixement com a terrassenc, com a català i com a espanyol, a la tasca que ha desenvolupat el rei, el seu compromís amb Espanya i amb la democràcia. Per tant, aquesta és la primera valoració des del Partit Popular de Terrassa, que és de reconeixement i agraïment a la tasca del rei. I en aquest sentit, doncs, a partir d'aquest moment i de tota la tramitació formal fins que hi hagi doncs, la successió en la monarquia, a desitjar-li doncs, tots els millors desitjos al príncep, amb la tasca tan important que haurà de desenvolupar a partir d'aquests moments i amb el convenciment doncs, que serà un gran rei per Espanya. El portaveu del grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Verds, Manel Pérez, espera que l'abdicació d'avui del rei sigui un dels últims actes de la monarquia espanyola. Pérez diu que l'esgotament del monarca va en paral·lel a l'esgotament de la ciutadania, reclama que el Consell de Ministres previst estableixi les bases per celebrar un referèndum per demanar al ciutadà que esculli entre monarquia o república. Una de les raons que deia doncs, un esgotament, però és que esgotats estem tots, o sigui, i aquí hi ha un esgotament, jo no puc posar en dubte la seva edat, però la ciutadania està molt esgotada, està molt cansada i, per tant, davant de les retallades, davant d'aquesta crisi democràtica, davant d'aquesta crisi social, per tant, la ciutadania volent expressar el que volen. I el que no pot passar és que aquesta abdicació i, per tant, la continuació del paper de la monarquia amb el que espero que no sigui, no? el Felip VI, doncs sigui com aquesta voluntat de fer-nos creure doncs, que hi ha aire nou, que hi ha renovació, etc. Hi ha un esgotament, però hi ha un esgotament també de cara a moltíssimes institucions per part d'aquest país. I una d'aquestes és la monarquia, no? Des d'Esquerra Republicana de Terrassa es veu l'abdicació del rei com una oportunitat interessant perquè l'Estat espanyol faci canvis. El president d'Esquerra Terrassa, Isaac Albert, considera que el que està passant a Catalunya ha generat moltes coses i una d'elles és aquest canvi en la monarquia. A les 8, Esquerra ha convocat una concentració al Raval de Montserrat per reclamar la república. Una crida que els republicans han fet a nivell de tot Catalunya. Finalitzem les valoracions de l'abdicació del rei amb la SACOT, que ha manifestat el seu respecte per la decisió presa per Joan Carles I. El sector empresarial reconeix el paper desenvolupat pel rei en la generació de creixement econòmic i li demana al príncep visió àmplia i moderna per impulsar i acompanyar les reformes a tots els nivells. Les reformes que el país requereix.
Terrassa s'ha manifestat a favor de la igualtat de gènere per 11è any consecutiu i ho ha fet, com és habitual, amb la Fira d'Entitats. El Raval de Montserrat ha estat a l'escenari de la celebració de la Fira d'Entitats per a la Igualtat, la qual ha mostrat la feina de les associacions de les dones. Terrassa s'ha manifestat a favor de la igualtat de gènere per 11è any consecutiu. Ho ha fet, com és habitual, amb la Fira d'Entitats. El Raval de Montserrat, durant tot dissabte, ha estat el centre neuràlgic on la ciutadania ha pogut conèixer les activitats que durant tot l'any es duen a terme per avançar cap a la igualtat plena. La fira, organitzada per la Comissió 8 de març i la Regidoria de Polítiques de Gènere, ha comptat amb diversos estands on s'ha pogut visibilitzar la feina d'associacions i grups de dones en favor de la igualtat. La crisi sempre afecta els més febles i està demostrat que la dona continua tenint un paper diferent a l'home, no parteix de la mateixa meta. Si parlem de pensions, les pensions d'elles són més baixes, si parlem de salaris, cobren més d'un 20% menys, per tant, no parteixen de la mateixa meta, com et dic. Les dones tenim el dret, hem de tenir el dret a decidir com, quan volem ser mares i si no volem, també és una decisió nostra, aquest, que és un dret fonamental, sempre, sempre, que al llarg de la història, més quan hi ha crisis, és la primera estocada que ens donen, no? Enguany la jornada ha estat dedicada a la promoció dels hàbits de vida saludable. Per això, a més dels 24 estands d'associacions, el Raval ha acollit les parades d'altres entitats vinculades a la salut i l'esport, com Creu Roja, Fundació contra el Càncer, Associació d'Obesitat i Trastorns de la Conducta Alimentària i Bici Terrassa Club, entre d'altres. La Ràdio Municipal de Terrassa també ha estat present en aquesta jornada. A més, un programa especial des de 11:45 a 13:45 des del Raval, conduït per Lourdes Sarrión i Miqui Romagosa. Araceli Ramírez ha rebut el reconeixement de la ciutat per la seva lluita feminista. A la dècada dels anys 80 va impulsar el Casal de la Dona. L'Araceli continua activa en l'actualitat com a advocada i participa a la Comissió dels Drets Humans del Col·legi d'Advocats. Al Saló de Plens de l'Ajuntament no hi cabia ni una agulla per homenatjar Araceli Ramírez, una activista social que ha treballat durant molts anys pels drets de la dona i la igualtat de gènere. De fet, ha estat el primer homenatge específic en reconeixement a persones que han lluitat per la igualtat de gènere a Terrassa i que està previst que s'entregui de forma anual. Araceli Ramírez va néixer fa 58 anys a Còrdoba i de petita va venir a Terrassa on va créixer i estudiar. Llicenciada en Dret, va participar activament en la creació del Casal de la Dona l'any 1986. Com a membre del Col·legi d'Advocats de Terrassa ha treballat intensament contra els maltractaments de gènere. Després d'escoltar les gloses d'amics i companys, Araceli ha recollit el reconeixement en nom de totes les dones que han estat al seu costat aquests anys. Em presento. Soc una dona immigrant, treballadora, advocada, feminista d'esquerres i balladora de Treure Avall. Quan les companyes del Casal em van parlar d'aquest reconeixement, vaig pensar, m'ho mereixo? I penso que sí, perquè ho accepto en representació de... No! No! No és això. Aquesta m'ho mereixo, he dit diverses vegades, però no ara, en realitat, volia dir que ho accepto perquè és en representació de totes les dones companyes que han passat i estan al Casal de la Dona de Terrassa. Totes ens ho mereixem, realment, per igualtat. Per això, L'alcalde Jordi Ballart ha agraït la tasca feta per l'Araceli i ha recordat que encara queda camí per recórrer en matèria d'igualtat. Aquest ha estat i és la lluita de l'Araceli Ramírez i de moltes altres dones i també de molts homes, una lluita que no avança al ritme que desitjaríem, que a vegades pateix retrocessos com en aquests anys de crisi i de gestió antisocial de la crisi. Tanmateix, sabem que és una cursa de fons i que l'acabarem guanyant si no renunciem a aquelles tres paraules tan plenes de significat que esmentava abans: llibertat, seguretat i dignitat. L'Araceli continua activa com a advocada. Des del 2009 participa a la Comissió dels Drets Humans del Col·legi d'Advocats. La Distrobada ha tornat aquest cap de setmana al Parc de Vallparadís. L'ambient lúdic i festiu ha marcat la jornada amb la participació de desenes de joves i adults amb discapacitat intel·lectual. S'hi han organitzat tallers, manualitats i jocs, entre d'altres activitats. Familiars i alumnes de les quatre escoles d'educació especial de la ciutat s'han reunit aquest diumenge en la novena Distrobada, una jornada lúdica i alhora reivindicativa. La muntanyeta de Vallparadís ha estat l'escenari d'aquesta nova edició, que ha comptat amb la participació de desenes de joves i adults amb discapacitat intel·lectual.
En el marc de la distrobada s'han organitzat diversos tallers, manualitats, jocs, tòmbola de regals i també s'ha acollit la tercera mostra d'Oci Adaptat, un espai amb informació sobre recursos i lleure per a persones amb discapacitat. El grup Un parell de nassos ha fet un espectacle d'animació. Després d'un dinar pícnic amb tots els assistents, a la tarda el Centre Andalús Nueva Cartella i l'Escola Impuls Dansa han fet diverses exhibicions de ball. La coordinadora Capaç és una entitat creada per les associacions de mares i pares d'alumnes de les quatre escoles d'educació especial de Terrassa per defensar els drets d'aquestes persones. Si mirem uns quants anys darrere s'ha avançat moltíssim, no? I en aquests moments tenim aquí quatre escoles d'educació especial, tenim centres de treball, tenim FUPAR, tenim PRODIS, tenim el centre de la Pineda, residència i centre de dia, però ens falten una sèrie de coses, no? Nosaltres pràcticament de vam començar reivindiquem que hi ha un terreny cedit per l'Ajuntament de Terrassa, la Generalitat, que s'hi ha de fer una residència, un centre de dia i un centre respir, i que de moment no s'ha fet ni el projecte, no? L'agrupació a l'aire ha establert una zona amb cavalls per fer formació d'equinoteràpia. La coordinadora Capaç ja pensa en una nova edició de cara a l'any que ve. Ja és efectiu. Àptima, Centre Clínic Mutu a Terrassa, l'empresa que recull pacients provinents d'assegurances mèdiques privades, gestiona des d'avui els centres de Salus 21, Medical Group. També n'hi ha a Sabadell i a Sant Cugat. D'aquesta manera, Àptima consolida la seva oferta de serveis privats de salut a la comarca amb una xarxa sanitària d'especialitats mèdiques i quirúrgiques i integra professionals de reconeguda experiència i prestigi, això diuen. Mutua no compra cap immoble i l'activitat es fa en espais de lloguer. El 90% de la plantilla d'aquests centres se subrogarà, passant a treballar per a l'empresa privada de Mutua. La selecció espanyola masculina d'hoquei herba, en 10 terrassens a les seves files, ha sumat la seva primera derrota al Mundial. Ens parla d'aquesta derrota Joan Gutiérrez. Molt bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Avui, parlant d'hoquei herba, es pot dir que va començar bé, amb un empat, i ara veurem i repassarem aquests primers resultats, però avui ens ha vingut la campiona del món, que és la potent Austràlia, que no ha pogut fer res al combinat de Salva Indurain. Anem a parlar d'aquest Mundial d'hoquei herba, com deia Laura, amb 10 terrassencs a les seves files, ha sumat aquesta primera derrota d'aquest Mundial que està disputant a l'Haia. Després d'empatar dissabte amb Anglaterra, el conjunt que dirigeix Salva Indurain ha perdut aquesta tarda contra Austràlia per 3-0, la vigent campiona del món, ha tardat només 2 minuts en estrenar el marcador mitjançant Tim Davin. El segon gol ha arribat de Stroke després que un defensa d'Espanya toqués la bola amb el cos en un penal córner amb Quico Cortés ja batut. Marc Knowles feia el 2-0 als 10 minuts de la primera meitat. Austràlia ha acabat de sentenciar el partit abans del descans amb el seu tercer gol de penal córner mitjançant Kyran Gowers. L'equip d'Indurain no tornarà a jugar fins dijous quan s'enfronti a l'Índia, selecció que ha perdut els seus 2 partits en aquest campionat. Doncs precisament un dels jugadors agarencs que s'està disputant aquest Mundial és Santi Freixa, el capità de la selecció espanyola, on és la tradició familiar per aquest esport i amb el caràcter dins l'equip. Abans de viatjar a Holanda ens va parlar de la seva trajectòria esportiva i professional. No tenia elecció. Els seus cognoms, Freixa i Escuder, pràcticament havien escollit el seu destí per ell i havia de ser sí o sí jugador d'hoquei herba. Amb aquests 2 cognoms venim de Terrassa, i veient doncs, els teus tiets, cosins, com disfruten del hoquei, per mi va ser molt fàcil agafar un stick i disfrutar-ne. El teu avi doncs, ha sigut el fundador del club i que el club s'hagi convertit també en una espècie de família, doncs, són coses que et marquen com a jugador i com a persona. Jo he viscut l'època del hoquei on no em puc queixar a nivell de remuneració. No? La gran desavantatge, però alhora es converteix en un avantatge, és el que no som professionals, per tant, ens hem d'espavilar en uns camps professionals, cada un el seu, on hem de créixer i on ens hem espavilat per compaginar una carrera deportiva amb una professional. Les lesions han sigut la part més important de la meva carrera, perquè ha sigut on realment he après moltes coses. Moments de la teva vida que no pots ni caminar, et planteges moltes coses, no? De lo important que és caminar, de lo important que és tenir l'estic a les mans, perquè a vegades no el pots tenir. I després de 4 operacions de genoll i 2 de braç, aprens
a disfrutar i aprens a entendre el que realment és important per tu. I per tant, per mi les lesions han sigut una part essencial de la meva carrera deportiva. I sense deixar de banda l'hoquei, Santi Freixa ja fa temps que està implicat en un altre projecte, Stick for India. Stick for India és un projecte de desenvolupament on nosaltres ajudem a la Fundació Vicenç Ferrer amb l'esport, però bàsicament l'essència d'aquest programa és jugar, l'essència d'aquest programa és entrenar amb un esport, però sempre amb el tema de l'educació. Més coses. El Terrassa ja comença a planificar la plantilla per la propera temporada. Una plantilla on no hi serà Àlex Gallarra. El pitxitxí de l'equip és la primera baixa, ja que té ofertes de clubs de la segona divisió B. Àlex Gallar és el primer jugador del Terrassa Futbol Club que no continuarà la temporada vinent. El davanter agraent, que té ofertes d'equips de la segona divisió B, no ha arribat a un acord econòmic amb el club. El terrassenc, màxim realitzador del seu equip amb 12 dianes i un dels jugadors que més minuts ha disputat, no farà efectiu, doncs, l'any de contracte que li quedava. Badalona i Cornellà són dues de les seves possibles destinacions. Com Gallar, fins a 11 futbolistes es van comprometre per una temporada més amb el Terrassa. Un d'ells, el lateral esquerrà Javi González, ha arribat a un principi d'acord amb el club. També ho han fet el davanter Isaac Maldonado i els migcampistes Romo i Juli Serrano. Aquest dilluns, el secretari tècnic Sergio Montero i l'entrenador David Pirri es reuniran amb el migcampista Josep Casasayas, amb el defensa Àlex Alba i també amb Àngel Pérez, cedit aquesta temporada al Mollet. Al llarg d'aquesta setmana, el club agarenc parlarà amb la resta de la plantilla i sobretot amb aquells jugadors que interessa que continuïn, com el porter Ortega. El migcampista Héctor, que ja ha manifestat a la secretaria tècnica el seu desig de tornar a Canàries, sembla que tampoc renovarà. Parlem de waterpolo. Una vegada finalitzades les competicions de clubs com la Lliga i la Copa d'Europa, la selecció espanyola masculina comença a preparar a partir d'aquest dilluns la gran cita de l'estiu, el Campionat d'Europa de Budapest. Gavi Hernández ha donat a conèixer una llista de 20 jugadors preseleccionats per l'europeu, on ha inclòs 3 del club de Natació Terrassa: el porter Iñaki Aguilar, un habitual de les convocatòries de l'equip espanyol, l'atacant Òscar Carrillo i l'egarenc Ricard Alarcón. Fins al 17 de juny, la selecció espanyola s'exercitarà al CAR de Sant Cugat amb l'objectiu de fer-se amb una de les 13 places disponibles per l'europeu, que tindrà lloc del 14 al 27 de juliol. Queda una jornada per acabar l'hoquei Lliga Femenina. L'Esfèric buscarà acomiadar-se amb una victòria després de sumar una doble derrota aquest cap de setmana contra el Girona i el Manlleu. L'Esfèric ha sumat 2 derrotes en la doble jornada que ha hagut d'afrontar aquest cap de setmana a l'hoquei Lliga Femenina. Dissabte, el conjunt de Guillem Pérez va perdre 2-0 contra el Girona, que s'assegurava així la permanència a la categoria. Un cop més, la falta d'encert de les terrassenques de cara a porteria, un mal endèmic durant tota la temporada, va ser clau en aquesta derrota. Després d'arribar-se amb empat a 0 al final del primer temps, les gironines es van avançar als 3 minuts de la represa amb un penal transformat per Carla Gri. Marta Montpart, amb una falta directa, va tenir l'opció d'empatar, però del possible 1-1 es va passar al 2-0. Amb les terrassenques volcades a l'atac, Elena Ruiz va fer el segon per a les gironines en el darrer minut, aprofitant que l'Esfèric jugava sense portera. Aquest diumenge, les agarenques han rebut el segon classificat, el Manlleu, que s'ha imposat per un contundent 3-9. El cansament del partit de dissabte ha passat factura en les jugadores de l'Esfèric. En un primer temps, amb gols en una i altra porteria, el triomf de les visitants s'ha decidit en els últims 10 minuts del primer temps. Amb empat a 2 en el marcador, amb gols d'Alba Romaguera i de Sílvia Ferrer per als agarenques, 4 dianes més del Manlleu han situat el 2-6 al descans. Els primers 10 minuts estaven bé, amb el 2-2 estaven molt bé, però bueno, quan jugues contra un equip d'aquest nivell potser s'ajuda d'una manera determinada diferent, i avui no, ens ha costat molt. Ens ha costat molt estar més juntes, no pujar tan a dalt, no ser tan, potser no haurien de ser tan valentes, sinó una mica més grup, més estar juntes. No ho hem fet, hi ha hagut 10 minuts que no ho hem fet, ens han caigut 6 de cop. L'Esfèric ocupa ara mateix la 9a posició, amb 32 punts. Dissabte tancarà la Lliga visitant l'Alcorcón de Madrid. I acabem amb una mala notícia pel bàsquet agarenc. El Sant Pere Salmaní acompanyarà l'Esfèric i en natació a la primera catalana després de perdre el tercer partit de la promoció de descens
contra el Sant Adrià, Laura, per 85-67. Males notícies. L'any passat doncs sí, parlàvem dels tres equips que havien pujat a Copa Catalunya. Aquest any els tres tornen a baixar la primera catalana. Van els tres junts. Van tots cap a dalt i cap a baix. Esperem que l'any que ve tornin a pujar. Els tres, molt bé. Gràcies, vinga, Joan. Fins demà. Demà ens ho expliques millor. El nou drac Baluc ja té imatge, substitueix l'antic 21 anys després. El motiu principal del canvi ha estat la reducció del pes. L'antic pesava uns 85 quilos, el nou aproximadament la meitat. A més, la figura original, creada el 93 pel geganter Toni Solans, ja estava molt malmesa. Aquest era el moment que es presentava en societat el nou drac Baluc i s'escenificava el relleu entre la figura antiga i la seva successora, entrant a la plaça del Progrés i escoltant atentament la música de la colla. Han aprofitat el marc de la Festa Major de Can Aurell per estrenar-lo. El motiu principal del canvi ha estat la reducció del pes. L'antic pesava uns 85 quilos i d'aquesta manera es dona pas a un nou drac que pesa aproximadament la meitat que l'altre. A més, la figura original, creada el 1993 pel geganter Toni Solans, ja estava molt malmesa pel pas del temps i els accidents que ha anat patint al llarg dels anys. Pels membres de la colla, aquest dissabte ha estat un dia molt esperat. Sí, molt especial, molt esperat, moltes emocions, també tristesa, perquè despedim un drac doncs, que ara té 21 anys, que ha acompanyat la colla durant molt temps, i ara doncs, bueno, també molta felicitat perquè entra una nova etapa, amb una nova bèstia, una figura més lleugera, que pesa molt menys, i que esperem que ens permeti fer les mateixes o inclús més festes de les que fèiem fins al moment. Per aconseguir fer la rèplica, la colla del drac Baluc, Estarot i Diables de Can Aurell han recorregut a Verkami, d'on han aconseguit 2.000 euros d'aportacions particulars. Els treballs, però, han costat en total 5.000 euros. Per celebrar la nova adquisició s'ha fet una cercavila i un dinar popular al Parc de Sant Jordi. La jornada ha acabat amb un correfoc per acomiadar el drac antic i donar la benvinguda al nou. Continuem amb cultura popular. Els carrers del centre s'han tornat a omplir de gegants en la quarta diada d'Antoni Massaguer, aquest cop el dissabte a la tarda. Han vingut gegants de Montblanc, Canet de Mar, Sant Andreu de Llavaneres, el Cas Antic de Barcelona, Puigcerdà i Balaguer. També han participat els gegants de les escoles Bisbat de Gara i el CIM i els bastoners de Terrassa. Els geganters de Terrassa han estat representats per les rèpliques dels gegants vells. La trobada ha començat amb la plantada de la trentena de figures participants, entre gegants i capgrossos, a la plaça Nova. La cercavila ha passat pel Portal Nou, el Raval de Montserrat, el carrer Sant Pere i el carrer Fontvella per acabar a la plaça Vella, on cada colla ha pogut fer el ball de Lluís Mir. Doncs amb aquest apunt sobre els gegants ens acomiadem avui. Teniu més notícies al terrassadigital.cat. Gràcies per la vostra atenció i que acabeu de passar una bona nit. Fins demà.